Un 70% de sales de Catalunya han obert les portes aquest dilluns per protestar contra la llei del cinema que ultima la Generalitat i que obliga a exhibir la meitat de les pel·lícules en català i l'altra meitat en castellà. Les empreses del sector aleguen que aquesta mesura els portarà pèrdues econòmiques, ja que asseguren que hi haurà massa oferta en llengua catalana i el públic no voldrà anar tant al cinema. A mí me parece excesivo. Yo siempre que esté en castellano voy a venir. Tiene que ser una película muy extra para que yo venga a verla en catalán. Porque yo el catalán lo entiendo, pero se me escapan muchas cosas. Yo no acabo de entenderlo del todo al 100%, porque no lo he estudiado. Yo no lo he estudiado, es una cosa que tengo pendiente. Hombre, si alguna película te la hacen en catalán, pues también, pero yo prefiero que sea en castellano, porque no llego a entenderlo plenamente el catalán. Entonces, prefiero en castellano, porque si no muchas veces no voy a venir. I soy una fanàtica del cine, eh? D'altres opinions es mostren indiferents davant la proposta d'aquesta llei. També hi ha espectadors al cinema que opten per una altra via, que passa per no doblar les pel·lícules. Per mi està bé. O sigui, a mi m'és igual veure-la en català o en castellà. O sigui, no tinc problemes per això. Jo penso que anirà menys gent a les de català que a les de castellà. Tenen la mania de que no és el mateix. Però bueno, a mi particularment m'és igual. Jo no crec que sigui tan demandant per la població. És a dir, vols fer alguna cosa amb els diners, sobretot ara que estem en crisi? Fem-ho bé. Fem-ho bé significa posem el cinema versió original subtitulat, ja sigui en català o en castellà, això és el de menys. La data coincideix amb el lliurament dels Premis Gaudí que atorga l'Acadèmia del Cinema Català. Precisament el director, productor i exhibidor pretenc, Fermí Marimon, és des de la setmana passada membre d'honor d'aquesta institució i ja s'ha pronunciat sobre aquesta llei del cinema català. Si s'ofereix modificacions, si es rebaixa la quota, el percentatge, llavors tal vegada es pugui arribar a trampejar. Però si s'ha de fer un 50% de pel·lícules parlades en català, el públic del Prat ja sabem que és majoritàriament castellà, que hi ha un 85% de gent que procedeix de la immigració o fills d'immigrants que parlen tots en castellà i que no acceptaran, no vindran al cine. I llavors no tindrem més remei que tancar les portes. Actualment només el 3% de les pel·lícules que es projecten al país estan doblades en català.